Ho dius en sèrio? He fotut un rotllo de l'hòstia i no he gravat res. Què t'astroliques? Què t'astroliques? Potxons a la carta! Ai! Hola, gollats! Hola, gollates! Wow. Què t'astroliques, hola, gollats, hola, gollates? Estàs garrant sola? Què fas? Que no. Que aquí hi ha gent mirant. A que sí? A que mireu i m'escolteu? Per cert, merci per mirar els vídeos i tal. Exemple número 1. L'Obocassa és insufrible. Si Catalunya s'independitza, tota la frontera autonòmica es trencarà i les plaques tectòniques es trencaran. Desapareixerà del plànol i llavors creuarà la capa d'ozó i vagarà per la galàxia durant tota la eternitat. I morireu ofegats perquè allà no hi ha oxigen! Què t'astroliques? L'he utilitzat tota la vida, l'hem utilitzat tota la vida, aquesta pregunta. Val a dir que un dels integrants de la família és de Figuerola d'Orcau, a la Conca d'Allà, i allà tenen un diccionari propi. Jo, personalment, només he sentit l'expressió «què t'astroliques?». O sigui, d'astrolicar-se en reflexiu i amb interrogativa. Sempre. Vull dir, el verb astrolicar com a tal no l'he fet servir ni el coneixia. Doncs seria l'equivalent a «què t'empatolles?». Perquè jo, què t'empatolles, sempre l'he sentit així, tal qual, amb reflexiu i interrogativa. Mai he sentit algú empatollar-se, és que no sé qui es va empatollar, què tal o què qual, o ha empatollat. No, què t'empatolles? Punt pilota. Llavors, què t'astroliques, jo sempre l'he sentit i l'he fet servir, reflexiu i interrogativa. Exemple número 2. L'amiga que s'ha tornat mare primerenca i ara és monotemàtica. L'altre dia vaig haver de portar a l'Aran al pediatre perquè saps, ja no fa aquelles caques molt líquides i molt verdes, d'aquell color, no sé, em va donar, saps aquelles merdes líquides i verdoses que... El gasoil a Palau de Noguera està a 0,94 el litro. Què t'astroliques? El tema que tractes és escabrós. Per què no parlem d'una altra cosa? A Benavarri, Ribera i Flamisell i Castigaleu, que és un poble que està a 20 quilòmetres de la franja, dins del verb astroliquear, astrolicar o estroliquejar, per referir-se a rondinar, algú que rondine, que farfulle, que discutir sense sentit ni fora de context. I fent més recerca encara, vaig preguntar per Twitter amb un gran de les lletres, fill de Benavarri. Gràcies, Manel. I em va dir, del diccionari Ondou, que recull paraules no castellanes d'Aragó, les transcriu en ortografia castellana i no fa distincions entre territoris de parla aragonesa i territoris de parla catalana, astrolicar, verb, sermonear, despotricar, i segons el mateix diccionari, és paraula de la Ribagorça. No especifica si de la zona catalanoparlant o aragonesoparlant. Espereu. He fet més recerca i he descobert que, segons el diari de la llengua catalana, a l'entrada del verb astrolicar, que significa fantasiar, s'especifica que ve d'astròlic, variant antiga i dialectal d'astròleg. Una persona astròlica, digo jo que deu ser algú que deixa córrer la seva fantasia. Així que, què t'astroliques? Què t'empetolles? Què fantasees? Què garles? Què enredes? Un potxo. I la meva pregunta, per tots aquells tertulians, cavernaris i pseudo-cavernaris que van de progrés, però donarien la vida per la unitat de l'estat espanyol i l'únic que fan és dinamitar el sentit propi de la paraula democràcia, la meva pregunta és:
i us astroliqueu. Likeegeu si us ha xanat, subscriviu-vos si voleu i potxoneeu tant com pugueu.